Aquesta és la història de Tirant lo Blanc, un noble cavaller, el qual va ser encomanat pel rei de Sicília i pel rei de Grècia per a lluitar contra els moros. Així que Tirant tot decidit va anar. A l'arribar, li esperava el rei de Grècia, el qual li va nomenar rei d'armes, atorgant-li tot el poder sobre el seu exèrcit. En la seva estància reial conegué a Carmesina, una dona molt bella i princesa de Grècia. Així es van enamorar i Tirant li preguntà per a que li donara un present, el qual portara a la batalla. Així doncs, Tirant es va despedir de Carmesina i s'anà a la batalla. Al arribar al castell del duc de Macedònia, Tirant observa que els moros es superaven en nombre. Però Tirant i el seu exèrcit es pillaren desprevenits, i els que no mataren varen huir d'aquella feroça batalla. Però guanyaria les demés batalles? Tornaria Tirant a veure a la seva estimada Carmesina? Això te'l deixem per a que tu te'l llitges.